Avui he visitat els laboratoris on es fa la recerca, el banc on es guarden les mostres. Ens han ensenyat amb microscopi, ens han ensenyat a través de la televisió les cèl·lules. Vull dir, molt interessant. Per mi és un privilegi, perquè tinc una part d'infermera, que jo soc infermera, i tot i així hi ha moltes coses que no coneixes, i la part de pacient. Com a pacient és tot un món que hi ha al darrere de només la visita amb el metge o amb la infermera. Totes les preguntes que les tenim moltes vegades i les fem als metges, aquí acabes de veure-ho tot. I a més, la recerca, sabem que n'hi ha, sabem que el clínic fa molta, però com la fan? Quan et diuen, en el cas que t'haguem d'operar, si hi haguessin teixits, els portarem a un biobanc. Dius, val, dono el meu consentiment. I aquí et quedes, no? Però tota la feinada que hi ha a partir d'aquí, tu realment no la saps, no la veus, no la palpes. T'ho poden explicar, t'ho pots imaginar, però mai serà el mateix que viure-ho in situ. Poder accedir, i a més amb els metges, molt proper tot i molt interessant. Vull dir, perquè no t'ho imagines així. I a mi el que més m'ha impressionat i el que més m'ha sorprès és la quantitat de mostres de tot tipus, tant de teixits com de sang, de mostres líquides, que es poden guardar en un espai tan reduït. No m'esperava, sobretot, on guarden les mostres i això. Per què? Pensem que són neveres, llavors m'ha sorprès molt tot el que comporta. Ho he trobat molt interessant. M'ha agradat molt.